Aquest 27 de setembre del 2014, el president de la Generalitat ha signat el decret de convocatòria d'una consulta per demanar l'opinió a Catalunya de si vol ser un estat i, si és que sí, si vol ser un estat independent. I aquest decret de convocatòria el president de la Generalitat l'ha signat amb 2/3 parts del Parlament al darrere, un 92 i escaig % dels municipis del país, que representen un 85% de la població, i, naturalment, el suport de la gent que va sortir al carrer a demanar-li. És una consulta que no té implicacions jurídiques, però sí les té polítiques. Però és una consulta que l'Estat, el govern espanyol, ja ha deixat ben clar que consideren que és un referèndum d'autodeterminació encobert i, per tant, un desafiament a l'Estat. I això el president de la Generalitat ho ha fet 300 anys després que aquest país perdés les seves institucions, les seves estructures d'Estat. Podríem dir, d'alguna manera, que el president de la Generalitat ha tornat a publicar la Crida. De fet, el decret de convocatòria parla de la Crida a la ciutadania. Però, en aquest moment, passi el que passi, s'ha escrit una fulla de la història d'aquest país. Una història que no sabem com acaba. I per això som aquí avui, perquè ella ens ho expliqui. President, bona nit. Molt bona nit. Vostè sap com acabarà això? Com acabarà? Com acabarà? Votant. Votant? Votarem el 9 de novembre? Acabarà el procés. No, el procés acaba després del vot, evidentment, no? El que passa que perquè entrem en la fase final de tot aquest procés polític del país, la clau està en conèixer l'opinió de la ciutadania catalana. I subratllo l'opinió. Tal com està convocada la consulta, amb aquest decret és l'opinió de la ciutadania. Vostè diu, en el decret, en l'article 2, que s'ha aprovat avui, que avui vostè ha signat, diu l'opinió per poder prendre les decisions polítiques i institucionals que convinguin o que sigui oportú de prendre. Per tant, en aquest article 2 hi ha la clau d'aquest decret, perquè vostè obre la porta, naturalment, a una reforma constitucional. Aquest era l'as a la màniga, president? Aquest era? No, aquest no era l'as a la màniga, encara que alguns puguin interpretar que era aquest. El que hem fet avui, aquest decret, és exactament el que ens vàrem comprometre a fer quan jo deia els hi posarem molt difícil, vostè ho recordarà, des del punt de vista jurídic. Ho intentarem fer impecablement des d'un punt de vista jurídic i legal, per no donar cap excusa perquè s'ho carreguin, perquè ho enfonsin, etc. Ja ens han anunciat... Ja ho han dit, això. Sí, ho han dit els que no són al Tribunal Constitucional, cosa que és realment... Però com vostè sap, quan avui Soraya Sáenz de Santamaría, en absència del president del govern, ha dit que ells enviaran al Tribunal Constitucional perquè hi ha Consell de Ministres extraordinari dilluns, la llei, a la que entri en el Tribunal Constitucional, quedarà suspesa. Suspesa no vol dir anul·lada. Molt bé. Doncs expliqui'm una cosa. Això és molt important, Expliqui'm una cosa. Si aquesta llei queda suspesa, vostè manté tots els preparatius de la consulta del 9 de novembre? La meva posició és que si aquesta llei queda suspesa i no automàticament anul·lada, que m'imagino que és el que passarà, però tot i així hem de veure què diu el Tribunal Constitucional, perquè, torno a dir, li hem posat molt difícil perquè ho acabi anul·lant. Si al final queda suspesa, doncs en qualsevol moment es pot aixecar la suspensió. Oi que és així? Que quedi suspesa no vol dir que quedi anul·lada. Per tant, si el Tribunal Constitucional en algun moment aixeca la suspensió, el govern de Catalunya ha d'estar preparat perquè finalment el 9 de novembre es pugui votar. Però, president, si una llei està suspesa, qualsevol acte que estigui en favor de fer aquesta consulta el 9 de novembre és nul de ple dret perquè la llei està suspesa. Això és el que diu la vicepresidenta del govern espanyol i altres ministres i altra gent, però fixi's una cosa, sí, però aquí jo he recollit opinions molt diverses d'experts en dret i constitucional i hi ha molta gent que em diu si queda suspesa, vosaltres teniu tot el dret del món a preparar, a fer tots els preparatius de cara al 9 de novembre perquè si s'aixeca la suspensió és evident que es votarà i a més, segons quina sigui la resolució del Tribunal Constitucional, l'haurem d'estudiar quina extensió té. Fixi's que la resolució del Tribunal Constitucional a hores d'ara no la coneixem. Si es fa d'una manera o d'una altra, la reacció a Catalunya pot ser també una o una altra. Un Tribunal Constitucional, permeti'm que ho recordi, encara que sigui una obvietat, és un àrbitre. I els àrbitres, per definició, si són bons àrbitres,
no poden ser àrbitres, diguem-ne, comprats entre cometes, oi? Doncs jo confio que aquesta vegada el Tribunal Constitucional actuarà com un àrbitre. Sí, però aquest àrbitre... Com un àrbitre imparcial. Aquest àrbitre, que no sabem quan actuarà, és a dir, quan dictarà sentència sobre els recursos, 2 recursos que presentarà el govern, pot trigar dies, pot trigar mesos, pot trigar anys, que tenim experiència amb això, com va passar amb l'Estatut. Si aquesta llei està suspesa encara el 9 de novembre perquè el Tribunal Constitucional no ha dictat sentència, vostè traurà les urnes al carrer? No és un problema de que jo tregui les urnes al carrer. A les meses, diguéssim, a l'interior dels ajuntaments. Primer, les urnes no estan mai en el carrer, estan en els col·legis, jo ja l'entenc, però vull dir que és important que quan ens expressem en aquest sentit entenguem de què estem parlant. El propòsit nostre és, com vostè diu, treure les urnes. Treure-la vol dir posar-les en els llocs on s'hagi d'anar a votar. Aquest és el nostre propòsit. Si no, no hauríem arribat tan lluny com hem arribat. Hem complert tots els compromisos que ens havíem fixat fins a aquest moment i l'últim és, concretament, el decret de convocatòria. Per tant, l'interès del govern, i el meu particularment, i de moltes forces polítiques catalanes, i crec que de la majoria del poble de Catalunya, és que les urnes, el dia 9 de novembre, estiguin posades allà on toca posar-se. I ens hem de centrar aquí, perquè, torno a dir, crec que ho hem fet d'una manera, en aquest sentit, impecable, des del punt de vista jurídic. Si no ens ho deixen fer, serà perquè no respecten la legalitat que emana del Parlament de Catalunya i d'aquest decret. Jo sostinc, com molta altra gent, que el que estem fent és estrictament legal i, si m'ho permet, a més, és constitucional. Perquè fixi's una cosa, vostè apel·lava en l'article número 2 d'aquest decret. És molt important això, perquè el que estem dient és perquè la Generalitat pugui actuar en ple coneixement de causa, cosa que és lògic que pugui fer tothom, és bo que sigui així, en ple coneixement de causa, demanem l'opinió dels ciutadans de Catalunya sobre la pregunta doble que es va acordar perquè la Generalitat pugui fer la seva iniciativa, i diu l'article 2, legal, política i institucional. Això és competència nostra, reconeguda per la Constitució i per l'Estatut de Catalunya. I això com es traduiria, Què estem fent president? malament, aleshores? Perdoni, què estem fent malament? Demanar l'opinió de la gent? Això és el que estem fent malament, segons el govern espanyol, segons alguns juristes, demanar l'opinió de la gent? Estem demanant això? No. Perquè la gent ens orienti a com la Generalitat ha d'actuar a partir del moment en què la gent s'hagi pronunciat. President, el que el govern espanyol considera és que vostè no pot sotmetre a consideració de l'opinió pública un article que contravé l'article 1 de la Constitució. Però fixi's, aquest és una Això discussió... és el que... Sí, però això és el que diuen. La pregunta. Senyora Terribas, això és el que ens diuen. Estem d'acord. Però no ens deixem segrestar mentalment per aquest debat, perquè ells ens volen portar només en aquí. Com es pot resoldre un problema polític o un repte polític com el que tenim a Catalunya i que també és un problema i un repte polític de l'Estat només a través de la imposició, a més esbiaixada, de determinades lleis? Quan les lleis han de ser el punt de trobada per resoldre els conflictes polítics que s'han de resoldre des de la política. Vostè coneix alguna iniciativa de l'Estat espanyol i del govern espanyol en aquest moment per intentar resoldre el repte polític i democràtic que ha creat Catalunya? Miri, ja com ho diu. Una sola iniciativa, Aquest matí la presidenta del Parlament de Catalunya, Núria de Gispert, li deia a la meva companya Sílvia Coppoló que hi havia vies de diàleg obertes. A vostè li han fet alguna proposta, president? No. Cap? No me n'han fet a cap. És més, és públic i notori que no n'han fet a cap, perquè vostè recordarà que jo també m'he expressat en altres termes en alguna vegada. He dit, si l'Estat vol dir no només el govern, l'Estat, el govern, l'oposició, les forces polítiques principals de l'Estat espanyol, si tenen alguna cosa a oferir a Catalunya, que ens ho diguin. I no li han fet cap proposta? Fixi's, no només he dit que ens ho diguin, i si realment estan convençuts que aquesta proposta ha de ser contrastada per part de l'opinió pública, per part de la ciutadania catalana, que ho posin a votar. Nosaltres posarem a votar la pregunta que vàrem acordar. L'Estat podria fins i tot plantejar que aquell dia, el 9 de novembre, hi hagués una segona urna. Fixi's nosaltres a on estem disposats a arribar. 2 urnes, la proposta de l'Estat, la proposta de les forces polítiques catalanes majoritàries. O la modificació de la pregunta. A la urna de l'Estat, si és que un dia hi fos, què hi ha? Vots no n'hi pot haver, perquè no hi ha proposta. A l'altre sí. A l'altre hi ha una proposta molt clara, una pregunta àmpliament acordada. Vostè ens estava explicant abans el suport que té aquest procés. 90 i pico % dels ajuntaments de Catalunya, 88%, per cert, de l'opinió pública catalana, de la gent de Catalunya, acceptaria el resultat de la consulta. 88%.
80% de la població catalana vol que hi hagi la consulta. Alguns per dir que no, o que no a tot fins i tot. D'altres per dir que sí a la primera part i que no a la segona. D'altres per dir que sí a les dues parts. Això és un procés estrictament democràtic. On és la proposta de l'Estat? La proposta de l'Estat sí que la coneixem. Jo només en conec una, de les que m'he trobat fins ara. I he anat unes quantes vegades. La proposta és no. Però no a què? No a res. És a dir, no a tot, vaja. No a tot. Vostè ha parlat darrerament amb el govern espanyol, amb el president, per dir-li, escolta, signaré el decret de convocatòria. Li vaig dir a finals de juliol, però no per primera vegada. No per primera vegada. També li vaig dir a l'agost del 2013. Això va en sèrio, li vaig dir. No us penseu que això s'acabarà dissolent, com un sucre en un cafè calent. Això va molt en sèrio. I els hi havia dit el 2012 quan vaig anar allà a fer la proposta del pacte fiscal, no de la consulta, ni de l'Estat per Catalunya, del pacte fiscal. Perquè ara si fessin aquesta proposta, vostè creu que aquesta proposta seria suficient per incorporar en aquesta possible negociació de com hauria de ser... Jo no sé si seria suficient perquè no ho he de jutjar jo en aquest moment. Fixi's, ha canviat una cosa molt important a Catalunya, que és que ara la decisió no la prendrà el president de la Generalitat, ni la prendrà el govern de Catalunya, ni tan sols d'entrada al Parlament de Catalunya, que òbviament en últim terme l'acabarà prenent. Ara la decisió l'han de prendre vostès, la gent del país, la ciutadania catalana. Aquest és el canvi profund que hi ha. És a dir, estem en un estadi fins i tot democràtic clarament diferent. Això és abandonar i trencar una trajectòria, trencar no, però vaja, és, diguem-ne, superar una trajectòria de molts i molts anys d'acció del catalanisme que havia actuat d'una altra manera i ara estem actuant d'aquesta manera. I això és el que vol la població, prendre aquesta última decisió o, com a mínim, orientar la decisió final a través del vot a la urna. Per tant, vostè, per això que m'està dient, jo dedueixo que vostè ha decidit que si es troba en la disjuntiva d'aplicar la legalitat catalana, que és el que li dona ara la llei de consultes populars no referendàries, o obeir la suspensió del Tribunal Constitucional, vostè serà fidel a la legalitat catalana. És això? A veure, crec que no es pot plantejar d'aquesta manera per una raó, perquè no sabem, torno a dir, en què consistirà la suspensió del Tribunal Constitucional. Segons com sigui, pot tenir uns efectes o en pot tenir uns d'altres. Com que ho hem fet de la manera que jo li explicava, jo crec que tenim tota l'autoritat i legitimitat per poder continuar i per poder anar endavant. Però és evident que el Tribunal Constitucional i l'Estat espanyol tenen una possibilitat també, que és d'anul·lar-ho tot i a més de seguida. La suspensió cautelar sembla ser automàtica. Sí, però fixi's, torno a dir, una cosa és la suspensió, que és obligada per part del Tribunal Constitucional si el govern espanyol ho demana, però si el nostre decret i la llei realment ens arriben a la conclusió que estan ben fets, i jo torno a dir que ho estan i que formen part de les competències de la Generalitat i que estem dintre del marc de la legalitat, ells, tenint en compte el problema que tenim i el repte que tenim a Catalunya, que és un gran tema d'estat en aquest moment, han d'actuar d'una manera per intentar-lo resoldre. I com es pot resoldre això? Aixecant ràpidament aquesta suspensió, dient, escoltin, vostès ho han fet correctament, vostès estan demanant l'opinió de la gent, això forma part de les competències de la Generalitat i del sentit comú, oi? Que demanar l'opinió de la gent deu ser de sentit comú i gairebé obligat en democràcia. Estan fent això i a més ens diuen, que és el que hem escrit, que una vegada tinguin l'opinió de la gent no prendran una decisió immediata, sinó el que faran és promoure la iniciativa de la Generalitat legal, política i institucional per implementar, això sí, el resultat de la consulta que hi hagi hagut a Catalunya. Per tant, vostè confia que el Tribunal Constitucional aixequi la suspensió i es pugui fer la consulta al 9-N? Jo no hi confio, senyora Terribas, jo no hi confio. Jo dic que és una possibilitat. Doncs aleshores vostè es trobarà en aquesta disjuntiva, president. Ho hem fet perquè passi això. Això ja ho entenc. Ho hem fet tot perquè passi això. Jo això ja ho he entès. Escolti, quan vostè a la vida fa una cosa perquè passi això, no ha d'esperar que passi la contrària. Però si passa, president... Si passa, vostès saben que el meu compromís també és molt explícit. Què vaig dir fa molts mesos enrere i què vaig tornar a dir ara en el Parlament de Catalunya a motiu del debat de política general. Vaig dir, si això passa i no hi ha manera de sortir-nos-en, i realment doncs això es veu, que és una paret que tenim a davant granítica, que si la volem avançar doncs ens donarem cop al cap, etc., i ens farem mal, a més, entre tots plegats. Escolteu, jo el primer que faré és, com que aquesta és una operació de consens, no només del govern o del president, cridaré les forces polítiques que estan a favor de la consulta, plantejarem entre tots la situació en la que ens trobem, prendrem les decisions que cal prendre a Catalunya i jo avui no podré avançar més del que li diré ara,
Per tant, vostè anirà insistint, Què vol però que faci? jo no podré avançar més del que li diré ara, però recordi això. Jo soc bastant tossuda com vostè. Ja ho sé, vostè anirà preguntant, però jo no podré passar d'on li dic ara. Recordi això, com a metàfora. El nostre vaixell és un veler, no és un vaixell de motor. Els vaixells que van a vela porten un motor normalment, gairebé sempre. Si es queden sense motor, despleguen les veles. I per poc vent que hi hagi, mantenen el rumb. Molt bé. M'ho vol traduir, sisplau? Avui m'he promès a mi mateixa que no el deixaria fer ni una metàfora i ja me n'ha colat una i no portem ni un quart d'hora. O sigui, per favor, president. A veure, vostè... Molt bé. Jo de navegació hi entenc molt poquet, molt poquet. Jo tampoc no hi entenc gaire, però és igual. Però a veure, vostè té un acord amb 6 forces polítiques en aquests moments al Parlament. No 4, 6. Perquè vostè té una coalició amb Unió Democràtica, hi ha Iniciativa, amb Esquerra Unida i Alternativa, etc. Aquestes 6 forces polítiques, vostè diu, jo les cridaré i prendrem la decisió oportuna. Anar a vela sense motor vol dir que no fem la consulta, vol dir fer unes eleccions i anirem a vela cap a la preparació d'un escenari que ens pot portar a una declaració unilateral d'independència, president? Oi que li he dit que no podria anar més enllà? Per una raó, que jo crec que vostè l'entendrà, i crec que la gent que ens escolta també l'entendrà. Nosaltres ara tenim tot el focus posat, jo en tinc un aquí davant, però tot el focus posat el tenim sobre el 9 de novembre. Hem fet les coses bé, les hem fetes de tal manera, fins a l'últim moment, fins al darrer moment, perquè el 9 de novembre es pugui fer, sabent que el 9 de novembre té una incògnita, que és el resultat, que és del que hauríem d'estar parlant. En lloc de parlar i discutir sobre si podem votar o no podem votar, que és obvi que un poble que vol votar ha de poder votar en democràcia, hauríem d'estar parlant dels arguments del sí i dels arguments del no, i fins i tot dels arguments del sí, no. Ja que està feta una pregunta, doncs doble. Hauríem d'estar parlant d'això. Estem a un mes, no arriba un mes i mig del 9 de novembre. Escolti'm, hauríem d'estar parlant d'això. Una societat madura, civilitzada, en un estat democràtic seriós, hauria d'estar parlant d'això. En tenim precedents ben a la vora del que ha passat en un altre estat que efectivament s'ha comportat de manera civilitzada i profundament democràtica. En lloc de parlar d'això, estem parlant de què farà el Tribunal Constitucional, de si el 9 de novembre passa això, doncs haurem de fer no sé què. Jo l'única cosa que volia dir amb aquesta metàfora, que vostè no accepta, però l'única cosa que jo volia dir és que la gent ha de saber que tenim possibilitats de fer el que és realment important, que és resoldre aquesta pregunta, que la gent pugui votar i es pugui pronunciar. I que això, en el que depengui, permeti'm que ara personalitzi, de mi, s'acabarà fent. I a partir d'aquí, ara tenim el 9 de novembre, i és el millor instrument que tenim en aquest moment. Qualsevol altre que puguem arribar a tenir, si el motor deixa de funcionar, serà pitjor que el 9 de novembre. Per tant, per triar una cosa possible però pitjor, quedem-nos amb la millor. I ara defensem el que significa el 9 de novembre. Que, torno a dir, l'hem fet de tal manera que l'Estat, per resoldre el conflicte que té amb Catalunya, s'hi ha d'agafar. Perquè si no, no el resoldrà, serà pitjor. A base de dir que no a tot i d'impedir-ho tot, vostè creu que es resoldrà un problema de Catalunya quan el 80% de la gent a Catalunya vol votar? És evident que no el resoldrà. Per tant, perquè quedi clar, vostè té la voluntat que el 9 de novembre es pugui votar i que la campanya que hi ha al compte enrere aquí a la plaça Sant Jaume no s'aturi fins a l'últim dia. Aquesta és la seva voluntat. Aquesta és la meva voluntat. I, per tant, passi el que passi amb la suspensió del Tribunal Constitucional, vostè mantindrà els preparatius fins al final. Sigui quina sigui la situació del Constitucional respecte a la suspensió. Sí, però com que no coneixem la resolució del Constitucional, jo no conec els efectes que tindrà aquesta resolució en aquest moment. No els conec. Pot afectar a milers de persones en els seus drets individuals. Per això li dic. Clar, dona, però jo això en aquest moment no ho sé. Per tant, quan ens trobem en aquestes circumstàncies, haurem d'analitzar l'abast d'aquesta resolució, perquè no és el mateix que ho facin d'una manera o que ho facin d'una altra. No és el mateix que nosaltres, que hi ha precedents, puguem seguir organitzant la consulta del 9 de novembre, fins i tot amb la llei o el decret suspesos, que no pas que ja d'entrada, al cap de 15 dies, es pronunciïn dient no és que ho suspenguem, és que ho anul·lem tot. I a més amenacem en aquest i en aquell altre que qualsevol cosa que facin, si juguen penes, si juguen delictes, si juguen judicis. Jo no sé exactament què faran. El que sí sé és una cosa. Primer, que hi tenim dret. I segon, que ho hem fet d'una manera que els hi hem posat fàcil dir voteu i molt difícil dir no voteu. Ara, fins i tot posant-los-hi fàcil en aquest sentit,
Se pueden liar la manta a la cabeza, que diuen, no? I impedir-ho tot. Poden arribar-ho a fer? Sí. No sé si l'àrbitre en aquest cas seria un àrbitre imparcial, però ho poden fer, jo ja ho admeto. Clar, jo ara no li puc dir, si ho fan d'aquesta manera, que espero que no... Sí, sí que m'ho pot dir. No li puc dir per una raó. No, per una raó, perquè si ara jo li dic això, traeixo una cosa que en aquest moment és molt important a Catalunya. És molt important el suport de la gent, bàsic. És molt important el suport dels ajuntaments, fonamental. Però també és essencial el consens polític. I li asseguro una cosa, ha costat molt que aquest consens polític es pugui no només construir, sinó mantenir, perquè a vegades es construeix d'entrada i el més difícil és mantenir-lo. I això vostè sap que en el món de la política i dels partits polítics costa Déu i ajuda. Però, i no és gràcies a mi, sinó gràcies a tots els que hi són en aquest consens polític, s'està aconseguint. Totes les passes que hem donat, les hem donades amb un consens polític molt important en el Parlament de Catalunya, per cert, entre forces polítiques ben diverses. Des d'Unió fins a la CUP. Escolti'm, ben divers, Unió, Convergència, Iniciativa, Esquerra Unida Alternativa, Esquerra Republicana, la CUP... Això és un arc de Sant Martí, això, I és un arc de Sant Martí que lliga en els seus colors perquè som capaços d'anar endavant i amb un PSC que dissortadament no hi acaba de ser del tot i que va votar a favor la llei de consultes. I tot i que hi ha 300 regidors aproximadament del PSC que han acabat votant a favor. I que hi ha molts socialistes catalans que ho veuen claríssim que s'ha de votar el dia 9 de novembre i no només ho veuen sinó que ho defensen. President, s'ha aturat aquí en la unitat política, en la porcellana que vostè li diu? Bueno, jo l'he de preservar tot el que pugui. Si ara jo... Però la veu perillar en funció de quina sigui la seva resposta a la decisió del Constitucional? Espero que no. Jo faré tot el possible perquè aquesta unitat es mantingui, aquest consens estigui reafirmat i reforçat de cara a aquests propers temps, però també sé que estic tocant matèria sensible. Sí, però vostè ha dit en algun moment de la història recent d'aquest complex procés, ha dit, en algun moment, potser, si no tenim altre remei, haurem d'acabar trencant el marc legal d'Espanya. Pot arribar aquest moment ara, si el Tribunal Constitucional no ens deixa, suspèn la consulta i no es pot fer? La meva posició, ara li explico estrictament la meva, és que la comunitat internacional, i no cal dir l'europea, que és on ens juguem gairebé tot, si la decisió del poble de Catalunya arribés al punt de voler un estat per a Catalunya, estat independent, ens ho juguem finalment en el reconeixement internacional. És bàsic que el referèndum que es faci a la consulta en aquesta esfera internacional, en aquesta escena internacional, sigui ben entès, ben valorat i acceptat com un resultat democràtic amb prou garanties com perquè es pugui considerar un resultat, diguem-ne, inapel·lable. Això és fonamental. Per tant, la meva posició és hem de protegir el consulta o el referèndum, que vol dir la resposta, que ara és el que ens falta tenir. Tenim una pregunta, tenim una data, però ens falta la resposta. La resposta és el més important de tot. És el punt final, però és el més important de tot. Per tant, si ara aquesta resposta no la tenim ben feta, no la tenim ben qualificada, de què haurà servit tota la resta? A tots ens interessa que la resposta sigui molt bona des del punt de vista de la seva qualitat i que ningú la pugui discutir. Això depèn dels ciutadans de Catalunya quan vagin a votar. Esclar, si al final aquí es vota d'una manera que és 50% a favor i 50% en contra, doncs és molt difícil que la resposta sigui clara. Però això ho decidirà la gent. Això ja no ho decideix ni el president, ni vostè, ni cap de nosaltres en particular. Això ho decideix el conjunt del poble de Catalunya. El concepte és, la resposta ha de ser una resposta nítida, que s'entengui, que s'accepti i que es doni per bona. A tot arreu. I jo crec que això és un bé a protegir per part de tots. I com que és responsabilitat de tots, la meva responsabilitat és reunir a tothom que està a favor d'aquest procés i dir, escolteu, si això és així, anem prenent conjuntament les decisions perquè això acabi i acabi bé. No és només acabar-ho, A veure si aquest cop a Catalunya som capaços d'acabar-ho bé. Perquè d'intents n'hi ha hagut alguna vegada i no han acabat bé. I han sigut hores grans però curtes també. Hores grans i molt curtes. I algunes vegades molt curtes. Algunes vegades molt curtes. Molt curtes. I algunes altres vegades amb conseqüències... Dramàtiques, com el 34. Dramàtiques no ho diguem perquè ara estem en una situació completament diferent, no? Però en la història ha sigut així. També perquè les circumstàncies eren diferents, no? Ara, evidentment, estem en una altra història, estem en un altre món, estem a la Unió Europea, tenim drets de ciutadania europea, estem en un món que ha avançat, més civilitzat, l'estat espanyol no ha arribat encara en els estàndards democràtics
d'altres estats amb més tradició, com el Regne Unit o Canadà, per exemple, però bé, de tota manera, la situació és diferent. Jo crec que ara la gent no ha de tenir por, també deixi'm dir-li. La gent ha de tenir seguretat que estem fent el que ens toca fer, el que volem fer, el que tenim dret a fer, i el que ens convé fer. Perquè, en definitiva, això no és un procés que mira cap enrere, encara que estiguem en el Palau de la Generalitat, que fa 600 anys que es va construir, no? Però aquest procés no mira enrere. Es referma en les arrels profundes del país i de la nació, òbviament, no? Però aquest és un procés per ara i per demà, per la gent d'ara, pels catalans d'ara i per les catalanes i els catalans de demà. Això no és per girar la vista enrere, és per mirar endavant, tot això. Avui, ho ha de saber perquè suposo que no ho ha pogut seguir, avui era un dia històric. Afortunadament suposo que vostè ha tingut aquesta percepció, si no, no hauria passat la nit aquí com ho ha fet. Per què ha passat la nit aquí, president? Per què l'he passada? Sí. Doncs no ho sé. No ho sap? No ho sé. El que sí que li puc dir... Indiscreció, però... El que sí que li puc dir és que aquest matí, quan hem acabat l'acte de la signatura del decret, una persona m'ha enviat un missatge, vaja, me n'han enviat uns quants, però una m'ha preguntat el següent, diu, què has sentit en aquell moment? Què has sentit? Com a persona, ja, no? Jo li deia a aquesta persona que me l'ha enviat, dic, mira, he tingut una barreja de sentiments, no? La primera, serenor pel deure complert. Jo avui he complert un deure que tenia amb el meu país. I això per mi és molt important. El segon, l'emoció del sentit històric. Vostè ho deia, 300 anys després. Això no és una decisió ordinària, no és una decisió de tràmit. Té un sentit històric profund. Crec que hi haurà un abans i un després del que estem fent en aquest país en aquest moment. Tercer, compromís amb tanta i tanta gent que hi creu. I quart, i no és menor el sentiment quart, no? Respecte per la magnitud del repte. Jo no sé si m'he quedat a dormir aquí pel respecte per la magnitud del repte, però vaja. Que és un repte que vostè ha dit, és un repte per tota la ciutadania, i quan ha acabat el seu Parlament, president, ha demanat ajuda. Sí, senyora. Ha demanat ajuda a la ciutadania. Què els demana la ciutadania d'aquest país? Què els demana més a la ciutadania d'aquest país? Jo els demano que hi ajudin com ho estan fent. És a dir, que què vol dir ajudar? Vol dir tenir un bon to, una bona actitud, comportar-se amb molt civisme, amb un sentit positiu, demostrar al món les nostres bones maneres, fer entendre a Espanya que no anem contra Espanya. Nosaltres també ho deia, i ho he dit en castellà, perquè es copsi també a la resta d'Espanya. Nosaltres tenim llaços profunds amb la resta d'Espanya, d'amistat, de familiaritat, fins i tot de cultura, no cal dir-ho, no? I d'història, i de projecte comú. Escolti'm, això ho podem respectar plenament. Aquí es tracta potser de conviure d'una altra manera, i dic potser perquè el resultat de la consulta no el coneixem. També pot sortir que no en aquesta consulta. Escòcia ha sortit que no. Pot sortir que no. Ara pot sortir que sí. Crec que això és molt important que ens expressem així, no? I què demano més, doncs? Demana que s'arrisquin ara en aquesta etapa, president? Jo demano capacitat de resistència, perquè jo ho vaig intentar explicar des del començament, no? I crec que aquest punt no el podem amagar. I no hem d'espantar ningú, però això no és gens fàcil, i jo crec que la gent ho sap. No és bufar i fer ampolles, tot això. Si algú es pensa que perquè omplim els carrers una vegada a l'any i tenim la raó, automàticament ens en sortim gairebé per dret natural, no funciona així, això. Per tant, ens ho hem de guanyar. Això és una conquesta, no és un regal. Això ho deia, em sembla que ho deia un dels germans Kennedy, no? El futur és una conquesta, no és un regal. Això és una conquesta, ens ho hem de conquerir, ho estem conquerint. Estem fent passes molt importants. Però, esclar, jo també ho dic clarament, aquest és un procés que o compta amb aquesta majoria de la gent, aquesta majoria social, que s'ho creu de veritat i que és capaç de vèncer les dificultats que ens anem trobant, o jo, sincerament, no tindria ni esma ni forces per tirar-ho endavant. Però és una població, president, que està patint els efectes de la crisi, després en parlarem, per tant, a la que vostè li demana no únicament sacrificis, sinó alguns d'ells, en funció del que passi en tot aquest procés, en relació a la llei i això que comentàvem a l'inici, els hi
els està demanant un cert risc, fins i tot perquè aquestes persones que col·laborin, d'aquí 20 dies se sortejaran les meses d'acord amb el decret i la llei de consultes, poden ser perseguides en funció, perseguides pel dret penal, perquè si es produeix algun delicte de prevaricació en funció del que digui el Constitucional, se li poden arribar a demanar aquests sacrificis a la gent? O vostè no posarà en risc la seguretat jurídica de la gent? Jo no els he demanat aquests sacrificis a hores d'ara i seré curós en demanar-los, perquè crec que hi ha coses que jo no tinc dret a demanar-les. Jo tinc dret a demanar un suport genèric de la gent, tinc dret, crec, a demanar aquesta capacitat de resistència, que es faci pinya, que tothom faci el seu paper, que tothom jugui el seu rol, s'està fent d'aquesta manera. Crec que tinc dret fins i tot a demanar que en el seu moment es pressioni des de la societat civil perquè aquest consens polític no s'esquerdi, no es trenqui, no es debiliti, etc. Ara, metafòricament, posar la pistola al pit a algú, jo no tinc dret a demanar-ho. Això no tinc dret a demanar-ho. Sí que puc fer una cosa de tota manera, que és assumir sobre el govern i sobre la meva persona tots els riscos necessaris. Això no ho defujo, perquè això no és demanar a algú que faci alguna cosa, sinó entomar-la. Tots els riscos que pugui córrer jo, els normals, s'entén, tampoc no vull aparèixer absolutament ni com un heroi ni com un màrtir, perquè no tinc vocació ni d'una cosa ni de l'altra, no? Però des d'un punt de vista de legalitat, des d'un punt de vista d'assumpció de responsabilitats, tots els riscos que jo hagi d'assumir, fins i tot com a president, fins i tot en solitari, jo estic disposat a assumir-los. Per tant, vostè està disposat a assumir... Ara, no sé quins podré assumir des d'un punt de vista fins i tot de la mateixa legalitat. Això és el que jo en aquest moment encara no sé. Són riscos penals que poden anar des de prevaricació i malversació de fons públics, en el cas de la llei de consultes, fins i tot, hi ha qui ha parlat i fins i tot ha presentat querelles per delicte de sedició, president. Tot això vostè està disposat a assumir-ho? Sí, però fixi's, el que passa és que jo estic tan convençut que ho hem fet bé que crec que això no passarà. Perquè ho podíem haver fet d'una altra manera. Ho podíem haver fet més per la brava, per dir-ho així, no? Vinga, sense pensar-hi tant, no? Escolta, passi el que Déu vulgui, no? Nosaltres tirem endavant i vinga, i amunt i crits, està molt bé, està molt bé. Però ho hem fet, no només ho estem fent, sinó que crec que ho estem fent bé. I aleshores, quan tu una cosa la fas bé, i a més tens l'empara de la legalitat, ho tens contrastat, has fet conscientment tots els passos, etc., dius, home, hem de trobar la manera entre tots que això no acabi passant d'així. Hem de trobar la manera que aquest país pugui votar. I en qualsevol cas, nosaltres, torno a dir, instruments per resoldre això, votant a Catalunya, els tenim i els tindrem. Perdoni, però el sento i sento després a Soraya Sáenz de Santamaría i és com si visqués dues realitats paral·leles. Sí, perquè són dues realitats diferents. Perquè ella diu, i avui ho ha dit d'una manera molt contundent, que aquest referèndum és il·legal, que la llei de consultes és il·legal, que ho aturaran, que no passarà, que aquesta consulta no passarà. Clar, vostè això com ho viu? Perquè també ho ha dit Alicia Sánchez Camacho, també ho ha dit Ciutadans, etc. Però jo ja estic molt acostumat a que diguin tot això, vull dir, ja ho sé que diran això, perquè com que no tenen cap proposta, allò que dèiem, doncs l'única cosa que poden fer és intentar enfonsar-ho tot. Però aquesta paret de granit se la trobarà, president. Sí, però ja li he dit abans, jo no puc anar més enllà avui perquè el focus bo és el del 9 de novembre. Però li torno a dir el mateix, ells tenen també uns límits en la seva actuació i nosaltres tenim instruments per poder resoldre això. No són cartes amagades, està tot escrit, està tot explicitat. Ara, en aquesta anàlisi, com que ens hi trobarem aquestes properes setmanes, jo demano que no els hi fem la feina fàcil a Madrid. Segons quina decisió prenguem ara, els hi fem la feina molt fàcil. Fan una... Suspensió? No, no és només la suspensió. És a dir, treuen una mica d'alè i nosaltres doncs quedem estabornits. Home, no els hi posem tan fàcil. Ells saben que nosaltres això ho acabarem resolent i votant. Si a Catalunya fem les coses bé. Ho intentaran enfonsar tot, ho intentaran, però no podran. Aleshores, ara tenim un instrument potent, la llei de consultes, aquest decret, el 9 de novembre, un gran consens polític, un gran suport ciutadà, un gran suport municipal. Escolti'm, doncs juguem totes les nostres cartes. I a mesura que vagin prenent les decisions ells, nosaltres les anirem prenent també aquí a Catalunya, sabent
que aquest procés, en el que depengui de mi, acabarà votant la població i votant la pregunta que s'ha formulat. Votant la pregunta que s'ha formulat, perquè aquesta pregunta seria inclosa en els programes electorals de les formacions o formacions polítiques que donen suport a la consulta en un moment donat? Ara em fa anar massa enllà. Sí. No puc. Si anem a unes eleccions plebiscitàries, i això no està anant massa enllà, president, perquè fa un any vostè això m'ho va dir, això pot acabar amb unes eleccions plebiscitàries... Però ara no aniré més enllà. Escolti, vostè ho pot plantejar com vulgui, però jo sé el que tinc entre mans. I com que sé el que tinc entre mans, ara, en aquest moment, per preservar moltes d'aquestes coses que li he dit i perquè sé que és el millor instrument que tenim a hores d'ara, jo aquest instrument ara no el puc posar en risc. I l'instrument és molt clar, la llei de consultes i el decret. I l'objectiu és molt clar. La consulta, 2 preguntes, que de fet són 3 respostes. Es pot dir que no a tot, punt i final, vaja, que no a tot. Es diu que no a la primera part i s'ha acabat. Això és no, ens quedem com estem. És una opció tan legítima com les altres, tan respectable com les altres. I li diu una persona que no hi estaria d'acord com a persona en fer-ho així. Però és tan respectable i tan legítim com qualsevol altra resposta. No, ens quedem com estem. Sí a la primera part i no a la segona. Vol dir, Catalunya ha de ser un estat, però dintre de l'estat espanyol. És una manera de dir, hem de canviar d'estatus, hem de tenir molts més poders, allò que vostè deia del pacte fiscal, no sé quantes coses. Sapiguem una cosa, això està bé, molta gent segurament s'hi agafaria, forma part de la nostra tradició de moltes dècades, de fet del catalanisme polític, l'encapçalés qui l'encapçalés durant molts anys, però no depèn de nosaltres, depèn de que l'Estat faci alguna oferta o estigui disposat a moure's. I n'hi ha una tercera, que és sí i sí, que vol dir l'aposta per tenir un estat independent. Molts hem intentat, fixi's, molts hem intentat la segona durant anys i panys. Ho va intentar en Cambó i en Prat de la Riba i en Puig i Cadafalch. Ho van intentar després la gent d'Esquerra Republicana en l'època de la República. L'Estatut de l'any 32 el va fer Esquerra Republicana, fonamentalment, els ajuntaments, el poble de català, però fonamentalment Esquerra Republicana. Ho vam tornar a fer l'any 79, ho hem tornat a fer el 2006. Jo puc parlar amb coneixement de causa del 2006, perquè allò, en gran part, ho vaig portar jo mateix. Ho hem intentat tots. I no estàvem... Vaja, jo personalment li puc dir això, no? Jo no estava en aquell moment per fer una opció per la independència de Catalunya, perquè seguint la línia d'aquell catalanisme majoritari que venia ja de l'època de la mancomunitat de principis del segle XX, tots havíem aspirat a un estat espanyol que ens permetés poder fer una evolució bona de l'autogovern de Catalunya i de defensa de la identitat catalana i del progrés de Catalunya. Ara, i crec que la majoria del poble de Catalunya estaven aquí, la majoria del poble de Catalunya no feia una opció per la independència. President, ara ni vostè... I ara què ha passat ara? Fixi's, què ha passat? Que després de tants intents, per part de tanta gent, molta d'aquesta gent que estava en la línia de l'opció, de l'entesa, de construir-ho junts, etc., ara ha arribat a la conclusió que potser no és cap drama que Catalunya acabi sent un país com Àustria o com Dinamarca, que són països bons, que s'espavilen, que tenen un gran estat del benestar, són molt democràtics, s'espavilen molt bé en el món, econòmicament, socialment. Bé, és l'evolució del que ha passat. Jo m'hi trobo en aquesta mateixa evolució i crec que m'identifico amb la majoria de la població catalana. Per tant, no hi ha camí de retorn a consultar a la gent d'aquest país si volen o no la independència d'una manera o d'una altra, a través d'un tipus d'eleccions o a través de la consulta popular. És que si no ho resoldrem mai, ho resoldrem mai. Si això no es pregunta així, d'alguna manera, es tancarà en fals, perquè si vostè té un país que com a mínim, diguem, el 50% de la gent està, segons les enquestes, en aquesta opció, i en el moment de la veritat comprovarem si el que diuen les enquestes és veritat o no, però imaginem que és un percentatge gran... Perquè vostè té clar com comptaria els resultats, president? Els resultats de la doble pregunta? El resultat de la doble pregunta, a veure, s'han d'agregar resultats, però al final el més important és la diferència entre els sís i els nos. Fixi's, ara a Escòcia hi ha hagut un 55% de sís, de nos i un 45% de sís. Algú ha discutit el resultat? I són 10 punts, no?, de diferència. Oi que 10 punts de diferència tothom entén que són molts punts? Oi que quan s'elegeix un president de França o dels Estats Units, que són votació directa al president, i un guanya pel 55 i l'altre pel 45, diuen, ha guanyat de carrer? Escolti'm, doncs guanyi l'opció que guanyi, si la diferència entre el sí i el no és substancial, doncs haurà guanyat aquella opció, no? Però si l'opció és sí, no, i entre el sí, no i el sí, sí, serà més complicat, com va passar a Puerto Rico. Pot ser una mica més complicat, però fixi's, és que aquesta pregunta la vam fer d'una manera, i aquí està la gràcia també,
que tothom pot votar en positiu. Jo vull que tot es quedi com està. Voto no. Jo vull una solució a Espanya, però amb un estatus molt diferent del que tenim en aquest moment. Voto sí a la primera part i no a la segona. És un vot en positiu. No haig de votar a la contra, és un vot en positiu. M'afegeixo en aquesta opció. O jo vull un estat independent per Catalunya. Voto sí i voto sí. Tothom vota en positiu. És el que volia en Salmond, a Escòcia. I els britànics no li van deixar fer, li van dir no, que igual guanya la segona, li van dir allà. Vostè, aquí, o independència sí, independència no. Bé, allà és perquè tenien un govern britànic que es va seure a taula i va negociar, i al final van arribar a aquesta conclusió, que va ser el pacte. Aquí, com vol seure vostè amb algú que li diu que no a tot i que no està disposat a parlar de res? I no té cap indici que això pugui canviar a partir de demà. No canviarà. I vostè, el missatge que envia al govern, perquè avui l'ha enviat a la ciutadania espanyola perquè entenguessin la situació, ho ha enviat als líders europeus, que no sé què n'espera, perquè fins ara van deixar molt clar, sobretot després del referèndum d'Escòcia, que estaven molt contents, tant Renzi com Hollande, com Barroso, etc., dels resultats del no a Escòcia. Què espera que faci el president Rajoy, que faci que vostè reconsideri la posició, si és que finalment el Tribunal Miri, jo espero Constitucional dues coses, que no sé si es produiran, probablement no, però jo les espero, vaja, les espero. M'agradaria que passessin les dues, no? Una, que l'Estat tingués alguna proposta a fer a Catalunya, cosa que no ha passat. O dos, que si no la té... Substanciada respecte a què, president? Bueno, respecte al que ells diguin, que ho diguin ells aquesta vegada. A veure, ells tenen un problema d'estat en Catalunya? El tenen o no el tenen? Això sembla. Home, jo diria que sí. És el territori més productiu, el que contribueix més a l'economia espanyola, el que exporta més, el que rep més turistes, el segon en població després d'Andalusia, el més orientat internacionalment, en algun sentit el de més reconeixement internacional, el que té una capital, en aquest cas Barcelona, que és avui dia la ciutat de tot el sud d'Europa amb més prestigi internacional. Vostè té tot això i no té un problema quan el 80% d'aquella població d'aquest territori li diu, escolti'm, això no pot continuar així. Vostè té un problema. I la pregunta que jo em faig és, davant d'aquest problema que té l'estat espanyol o d'aquest repte, què fan? Molt bé, no li fan la proposta. Dos? L'altre és que entenguin que tal com ho hem plantejat de cara al 9 de novembre, com que això s'acabarà votant i no s'ho podran estalviar, doncs home, és molt millor fer-ho d'aquesta manera, perquè el que estem demanant és l'opinió de la ciutadania catalana per poder actuar a partir d'aquell moment. I el dia 10, quan vostè tingui els resultats, què es pensa que podrà fer? Creu que el govern espanyol s'asseurà a negociar? Depèn del resultat. Si el resultat és sí? Depèn del resultat i de la magnitud de la majoria, perquè fixi, si el resultat acaba sent una Catalunya 50% a un costat, 50% a l'altre, que era el temor que jo tenia uns anys enrere, que pogués ser així, home, entrem en una certa... Vaja, entrem en unes dificultats objectives, no? Perquè cap on tires? Molt difícil de resoldre, això. Però vostè deu tenir-ho previst, perquè aquest decret contempla un article 2, conforme vostè tindria una iniciativa política fruit del resultat. Però fixi's, el que li deia, és que si al final la ciutadania catalana està dividida per meitats, el govern quin missatge rep? Que la meitat vol anar cap a un costat i l'altra meitat cap a l'altre, oi? No és fàcil d'actuar en aquest sentit. Ara, com que jo no sé què passarà el dia de la consulta, esperem a veure el resultat, perquè si el resultat és nítid en un sentit o en un altre... Quin percentatge per vostè seria suficient? No, abans li he dit la diferència entre el sí i el no. Abans li he dit, jo crec que no es pot fixar un percentatge, no? Què espero jo? Una participació molt alta. De més del 50%? Home, esclar, la participació, sí. Miri, a Escòcia hi ha hagut un 85% de participació. Això uneix, per cert, anar a votar. Diuen, no, separa. El que vostès fan, separa. Ah, caram, això separa? Separa això i la llei de l'avortament que volíem modificar no separa això, no divideix. Home, els escocesos han dit, escolti'm, sí o no, i allà he guanyat el no, 85% han anat a votar. Jo diria que la democràcia uneix, no? Uneix a on? Uneix a l'urna, que és on s'ha d'unir la gent, amb discrepàncies, que és la manera civilitzada de resoldre-la. Vostè deia, garanties democràtiques i de participació possibles. Aquesta és la frase literal que finalment totes les forces que estan per la unitat d'aquesta consulta del 9-N van aprovar. Quines són les que ho farien impossible? Jo ara crec que no les hem d'identificar, les que ho farien impossible, perquè parteixo de la base que no és impossible.
És a dir, si això acaba sent impossible, serà perquè ho enfonsen tot i li asseguro que no serà per una decisió de pulcritud jurídica. Si ho enfonsen tot, no és per pulcritud jurídica. Una altra cosa és que ens puguin discutir un article o un altre i que es pugui haver una negociació en funció de... Jo aquest mateix matí ho deien a la declaració institucional, dic, escolti, nosaltres estem oberts fins al 8 de novembre a pactar les condicions, a canvi de que es pugui votar. No renunciant a que es pugui votar, però sí a canvi de que es pugui votar. Escolti'm, que ens les diguin. Ara, si ho enfonsen tot, entre cometes, mano militari, escolti'm, això és un altre missatge que rebem a Catalunya. Aleshores, això ja no és un missatge de legalitat. Això és un missatge diferent. I davant d'un missatge diferent, torno a dir, aleshores, home... Ho portarà a Europa? Aleshores, les formacions polítiques catalanes hem d'entendre que el missatge ja no és un missatge d'ajustar-nos o no a la legalitat, perquè nosaltres hem fet tot el possible. Si el Tribunal Constitucional o el govern espanyol actuen d'una manera que ho discuteixen en part, però deixen marges de maniobra per poder seguir parlant, per poder fer, és un panorama, és un escenari. Si és radicalment no a tot i ho enfonsem tot, amb totes les conseqüències d'ordre penal, etc., és un escenari completament diferent, perquè, torno a dir, estem demanant l'opinió de la ciutadania. Atenció, no és una declaració d'independència, això. I li torno a preguntar, aleshores ho portaria a Europa judicialment? Si cal, sí. Si cal, sí, però ho vull pactar amb tothom. No vull decidir-ho jo sol, perquè és que si ara jo emeto segons quines opinions, la gent dirà, no, mira, el president actua sol. No, el president no actua sol. El president agafa l'última responsabilitat, l'última, i té la principal responsabilitat, i el govern també. No la defugim, crec que ho hem demostrat. Ara, una cosa és tenir la principal responsabilitat i una altra cosa és tenir l'única responsabilitat. També deixi'm dir-li que jo a les últimes eleccions que em vaig presentar, doncs després hi va haver gent que va dir s'ha equivocat en Mas, no? Molt bé, doncs jo assumeixo els errors, no? Jo vaig demanar, preveient com anirien les coses, una majoria molt gran. Aleshores sí que era gairebé l'única responsabilitat, si l'haguéssim tinguda. Però el missatge que vam rebre a les eleccions a Catalunya, quin va ser? Va ser de dir, feu-ho, però feu-ho junts. Tothom posant-hi el seu accent. Això és molt més complicat encara, però ho estem fent així. Per tant, com que aquest és el mandat, ara ho hem de fer d'aquesta manera. I és com ho estem fent. I si no se'n surt, no es torna a presentar, plega, president? Si no me'n surto, què vol dir? Que si no se'n surt, que la gent pugui votar. Exacte. No la contemplo, aquesta possibilitat. En el que depengui de mi, torno a dir, aquest tema es resol votant. Ara, també li he dit, necessitem tots, no jo, sinó tots, crec que amb això protegeix un bé comú del país, necessitem tots que la resposta sigui una resposta que quan hi sigui, i hi serà, sigui una resposta neta, una resposta clara, una resposta que s'interpreti a tot arreu i que se sàpiga què hem votat. Vostè deia, quan li he preguntat si ho portaria a Europa, diu, ho vull parlar amb les altres forces polítiques i amb aquestes mateixes forces polítiques vol parlar si farà unes eleccions de caràcter plebiscitari i en quines condicions farà. Vull parlar de tot. Per tant, vostè ara no em dirà res de com serien aquestes eleccions si li ho pregunto, oi que no? Només em dirà que és la seva potestat de convocar-les, ho ha intentat pel dret i pel revés. Ho ha intentat per l'esquerra, per la dreta, pel centre. I no me'n surto. I no ho farà. No, perquè seria un autogol. Molt bé. I com que jo no em vull fer cap autogol, doncs no me'l faig. Doncs escolti, com que... Intento anar cap a la porteria contrària, no cap a la pròpia. Aquestes 4 formacions polítiques, que en són 6, totes elles eren avui aquí d'alguna manera perquè Iniciativa ha dit, malgrat que no hem estat a la foto, el nostre compromís amb la consulta és innegociable i nosaltres som aquí. Ho celebro, però no era una foto. Això vull ser molt clar. Està dolgut? No, ja li he dit, ho celebro. I a més he intercanviat missatges amb en Joan Herrera aquests últims dies, ens hem vist en alguna ocasió personalment, i jo coneixia la seva posició, també he conegut la dels altres doncs era favorable a ser-hi. No era una foto això, no era una foto, no ens enganyem. No ens enganyem. Aquest era un acte històric en el Palau de la Generalitat, que és la casa de tots els que hi volen ser. Per tant, no era una foto. Ho admeto tot, entenc que no hi fossin, ja m'ho havien dit, ho respecto, etc. Però no era una foto, això. Era molt més que una foto. Li ha sabut greu que Duran i Lleida tampoc hi fos? No, ja m'ho va dir que no hi seria. A més, jo no he convocat a partits polítics. Duran no hi podia ser, encara que hagués estat aquí no hi podia ser. No hi era aquí, però no hi podia ser perquè jo no he convocat partits polítics. He convocat el govern sencer, hi eren tots. He convocat a la presidenta del Parlament, òbviament, en aquest cas era la primera figura,
he convidat a la mesa del Parlament, han vingut els que han volgut, i els representants dels grups parlamentaris. I després a dues persones més que em semblava que era lògic que hi fossin, que era en Joan Rigol, com a president del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, engloba més de 3.000 entitats d'aquest país, societat civil organitzada, les piles posades, fent el seu rol, jugant el seu paper, etc. I en Carles Viver Pissunyer, que és el president del Consell Assessor per la Transició Nacional, que són els que han fet els 18 estudis, per cert, que revelen i desvetllen moltes de les incògnites i preguntes i respostes que hi pugui haver sobre un procés d'aquestes característiques. Aquest llibre blanc es farà públic aquesta setmana vinent i que serà un instrument perquè la gent d'aquest país, durant la campanya, es pugui informar d'unes coses i dels altres. Abans de presentar el llibre blanc, per cert, el dilluns, la vicepresidenta del govern, Joana Ortega, demà mateix, diumenge, farà una roda de premsa per explicar el contingut dels actes administratius, del decret, del desplegament, de tot el que tenim preparat, etc. Això no s'aturarà en cap cas? No, nosaltres comencem la feina, vaja, l'hem començat avui, una vegada signat el decret, demà la vicepresidenta anuncia això, el dilluns presentem el llibre blanc, que és el recull i el resum de tots aquests estudis fets per aquest Consell Assessor, etc. Algun contacte amb líders europeus sobre la situació, avui, per exemple? No, avui no, però n'anem tenint de manera habitual, els anem informant de manera habitual. No pretenem cap recolzament explícit en aquest moment, perquè sabem que no el tindrem. Sí, sabem que no el tindrem, un recolzament explícit, però el que pretenem és que estiguin sempre informats de com estem fent les coses. I ara que les hem fetes així, jo torno a dir, pulcrament, amb pulcritud des del punt de vista legal, els hi explicarem que ho hem fet d'aquesta manera, i si l'estat espanyol actua com diuen que actuarà, aniran quedant en evidència davant de tota la comunitat internacional. I vostè està convençut que si arriba aquest moment, algun líder europeu li donarà suport per tirar endavant això? No ho sé. Sé una cosa, que no tindran més remei que posicionar-se quan haguem votat. I com que li he dit, en el que depengui de mi, aquest procés s'acaba votant, i responent la pregunta, doncs en aquell moment, segons quina sigui la resposta de la ciutadania catalana, és evident que els líders europeus s'hauran de pronunciar exactament igual que s'han hagut de pronunciar sobre Escòcia. Vostè ha sentit algun líder europeu que hagi qüestionat el procés escocès? S'han alegrat de la resposta. Se n'ha alegrat molt de la resposta. Esclar, perquè representen estats, i els estats són conservadors per definició. Escolti'm, deixi'm dir-li, en el moment en què vostè aconsegueixi que la gent voti, l'escenari serà complex, vostè mateix ho ha dit, haurem d'interpretar els resultats, però sobretot la gent a casa es pregunta quin país tenim en aquests moments, president? Vostè diu, jo estic disposat a assumir totes les conseqüències del lideratge d'aquest procés en primera persona, jo i el meu govern, entenc jo, i per tant, totes les conseqüències vol dir que qui lidera aquest procés la gent ha de confiar en ell. Vostè està net, president, de corrupció? Net de corrupció? Jo crec que sí, vaja. Sempre m'he comportat d'una manera que crec que ha sigut correcta. Puc haver tingut alguna falla alguna vegada, com tothom? Doncs potser sí, no ho sé. Vostè sap que jo això li pregunto perquè és una de les preocupacions que té la gent. Vostè ha tingut responsabilitats de govern anteriors, en els governs de Jordi Pujol, naturalment, i ara, i per tant la gent que d'aquesta qüestió, com vostè sap, n'està amoïnada i viu amb molta preocupació això, la gent vol confiar en qui està en aquests moments al capdavant. Entre altres coses, perquè tothom pensa que van sortint coses fruit també de la dinàmica de l'Estat. I vostè l'altre dia, en seu parlamentària, va dir no vull deixar escrit al Parlament coses que no m'agrada deixar dites al Parlament, però va insinuar que l'Estat feia alguna cosa del que n'anomenem el joc brut, la guerra bruta. Van tenir una evidència fa pocs dies amb el cap de gabinet del president del govern espanyol, no? L'SMS de Jorge Moragas adreçat a la exnòvia de Jordi Pujol Ferrusola dient salva Espanya i denuncia. Salva Espanya no és una posició neutra. A vostè li han donat alguna explicació sobre això, president? No me l'han donada, ni jo tampoc l'he demanada. Ni jo tampoc l'he demanada. Ara, vostè diu una cosa, la preocupació aquesta, l'entenc perfectament que hi sigui, l'entenc perfectament, i no només l'entenc, sinó que a més hi combrego. A mi també em preocupa aquest estat, diguem-ne, de sospita respecte a les institucions. Tant em preocupa que quan jo vaig veure que aquest clima anava més, ara fa un any i mig enrere,
vaig reunir un munt d'institucions de control d'aquest país que no tenien obligació d'assistir a aquesta convocatòria i van venir tots els que hi havien de ser i vam pactar, no, es va elaborar un document de 51 mesures de transparència, accés a la informació, controls, etc., que jo em vaig comprometre a defensar com una cosa pròpia, no és un document compartit, però jo vaig voler tenir aquest assessorament per guiar-me el millor possible i les estem implementant totes les que depenen de nosaltres, fins al punt que la mateixa Generalitat de Catalunya, que no estava en aquest punt, no estava en aquest nivell, ara amb un examen, diguem-ho així, amb una anàlisi que s'ha fet per part d'organitzacions objectives, imparcials, etc., ens han situat com l'administració autonòmica més transparent de tot l'estat espanyol. Ho hem fet en un any. Això és un compromís molt gran. D'acord, president, però tenim un passat. Un passat que ahir va tenir una compareixença al president Pujol de manera voluntària per donar explicacions sobre la confessió del 25 de juliol. Va quedar un munt de preguntes per respondre, ell va fer la seva exposició, alguna de les quals feia referència al seu pare, com vostè sap, i per tant no li descobreixo res. Vostè té ganes de fer net d'això, de fer net del passat també, i que tothom, a través d'una comissió d'investigació en la que vostès no donen suport o del que sigui... Ara n'hi haurà una en el Parlament sobre el frau en general. Escolti'm, evidentment... Sí, clar que hi col·laborarem si cal. Jo ho vaig dir en el Parlament. A mi, cada vegada que se'm cridi, que se'm demani una explicació, jo estic absolutament disposat a donar-la, perquè jo crec que estem actuant en aquest moment amb una transparència gran. Crec que ningú pot dir que l'actual administració de la Generalitat estigui funcionant amb irregularitats. Hi ha més de 200.000 persones en aquesta administració, per tant, escolti'm, si algun dia algú coneix alguna irregularitat, té les portes obertes per poder-la comentar, perquè ho puguem saber. Crec que estem actuant així. Vostè deia, hi ha un passat? És veritat, hi ha un passat. Bueno, hi ha un present d'un munt de casos que s'estan jutjant, president. Bueno, també hi ha un present, però sobretot hi ha un passat, segurament, perquè moltes de les coses que estan sortint ara, per cert, fixi's que venen de fa molts anys enrere, algunes d'elles, però bé, estan sortint ara, doncs assumim-ho entre tots. A partir d'aquí, doncs, tot el que es pugui fer, per això que vostè en diu fer net, jo hi estic absolutament d'acord, per això ens hem posat a convertir la Generalitat de Catalunya en una administració transparent, en una administració que se sàpiga què fa, que pot retre comptes, que pot anar amb la cara alta per tot arreu, etc. Segurament tindrem algunes falles i escolti'm, si hi ha errors i falles, doncs intentarem superar-les, però l'actitud és aquesta, l'actitud és una actitud de fer les coses bé i de fer-les, a més, en plena correcció. I per tant vostè està disposat a anar, si li ho demanen, a una comissió d'investigació? No, amb una comissió d'investigació no és que estigui disposat a anar-hi, és que tinc l'obligació d'anar-hi, punt i final. Per tant, escolti'm, hi aniré, però si no tingués obligació d'anar-hi i se'm demana d'una manera que jo entenc que és correcta, perquè també és important que el Parlament es comporti amb correcció. Vostè creu que el Parlament ahir no es va comportar amb correcció, president? Jo no ho vaig veure. Per tant, jo no li puc donar una opinió en ple coneixement de causa, allò que diu el decret de convocatòria de la consulta. En ple coneixement de causa no, però he parlat amb persones que hi eren. Ha parlat amb el president Pujol? No, encara no. No, però per tot això, però hi parlaré en els propers dies. Pel que m'ha arribat, en algunes intervencions es va traspassar la línia del que ha de ser les formes parlamentàries, que han de ser formes educades. El Parlament és el lloc que representa el poble de Catalunya. Allò no és una tertúlia de cafè, allò... Jo sí que ho vaig veure, president. Vostè ho va veure. I jo crec que els diputats i diputades de les diferents formacions polítiques esperaven que el president Pujol respongués algunes de les preguntes que se li van fer. I suposo que vostè també. Jo també, però fixi's una cosa. Entre altres coses perquè algú va fer una pregunta que l'afecta directament, perquè van parlar de si el seu pare era o no el testaferro del testament Pujol, que era precisament del pare? Sí. Això li dic jo, no. No, però no, vaja, si el meu pare i el president Pujol pràcticament no es coneixien. Pràcticament no es coneixien. Encara que s'havien saludat alguna vegada. Per això ja li responc jo, que m'ho preguntin a mi, això. Que m'ho preguntin a mi tot això, ja els hi respondré jo. Ja els hi respondré jo, que soc el president de la Generalitat actual, el senyor Pujol fa 10 anys llargs, 11 concretament, ara en farà, que va deixar de ser president de la Generalitat de Catalunya. Per tant, escolti'm, ell potser sí s'esperava que contestés algunes preguntes més. També permeti'm que li digui una cosa. El president Pujol va anar al Parlament, vostè ho ha dit, de manera voluntària, jo crec que hi havia d'anar, però
en l'últim debat de política general ja li van aprovar una resolució dient que havia comès delictes. Una persona que no ha estat ni jutjada, que ha fet una confessió pública que pot ser una falta, diguem-ne, de moral o una falta ètica, però no un delicte necessàriament. El delicte ja ho veurem, els delictes no els defineix el Parlament. Els delictes els atribueix als tribunals de justícia. Malament aniríem que qualsevol grup parlamentari digués... Pensar que havia tingut diners fora i no havien pagat impostos aquí. Però escolti'm, però això no té per què ser un delicte necessàriament. Un delicte està tipificat, està en el Codi Penal. En el Codi Penal. Hi ha molta gent que no ha pagat els impostos que havia de pagar i no han arribat en els nivells de defraudació, diguem-ho així, que marca la llei i que no han comès un delicte, han comès una irregularitat administrativa tal. En el cas del president Pujol el problema no és el tema delicte, perquè a més ell sempre ho ha dit, escolta, jo no tenia res a nom meu, per tant, ell no pot haver comès un delicte en aquest sentit, no? El cas del president Pujol és diferent, ell mateix ho ha confessat. Escolti'm, ell va dir, jo demano perdó perquè jo sé que he fet una cosa que està mal feta. Ell ho sap, això, perfectament, si no perquè va fer aquesta confessió, que al final l'ha posat al peu dels cavalls, des de molts punts de vista. Se la podia haver estalviada, no?, també, en aquest sentit. Per tant, va tenir el coratge de fer la confessió, ha tingut el coratge d'anar al Parlament de Catalunya i va anar, quan ja s'havia votat una resolució dient que havia comès uns delictes, cosa que no és veritat, perquè entre les coses no s'ha aprovat i probablement no serà així, i va anar i segurament podia haver respost a alguna pregunta. Jo hi estic totalment d'acord. President, per tancar aquesta qüestió, perquè ara el president és vostè, és el seu govern, i per tant, com vostè diu, el passat, tant de bo s'aclareixin les coses que s'hagin d'aclarir a on toqui el jutjat i el Parlament. Però vostè està tranquil, dorm tranquil i no sortiran més informes, no sortiran... Això no ho sap. Senyora Terribas, jo no sé si sortiran més informes, perquè també n'han fabricat, Vostè té por que li fabriquin un informe a mida, com ha dit algun articulista del president Pujol, de l'estan haciendo un traje a mida, va dir el senyor Zarzalejos? Jo només sé el que ha passat fins ara. Té por que li estiguin preparant un vestit a mida? Jo no sé què passarà a partir d'ara, però sé el que ha passat fins ara. I sé el que va passar concretament amb mi. I després, doncs, què han demostrat de tot allò, de les acusacions que es feien? Vostè ha robat, em deien a mi, vostè ha robat, s'han portat els diners a fora, ha fet servir el seu pare com a testaferro. De tot això, què han pogut provar? Res. I ha demanat, perquè Jorge Fernández Díaz és català, segur que tenen contacte amb Jorge Fernández Díaz i amb Jorge Moragas. Jo no. Vostè no? Jo no, però vaja, ho té el conseller d'Interior. No li han donat cap explicació d'aquest informe? Mai. Mai ni una. No, exacte, ni explicació. Cap explicació. No, ni explicació. Mai. Per tant, vostè, l'única persona que té contacte del govern espanyol és el senyor Rajoy quan queden, per entendre'ns. I prou. Sí, però això té un cert sentit, perquè després els consellers parlen amb els ministres, la vicepresidenta parla amb la vicepresidenta del govern espanyol. Jo, si un dia he de parlar amb un ministre, doncs evidentment ho faig. Moltes vegades fem coses, vaja, moltes no, perquè no en fan gaires, però de tant en tant fem alguna cosa junts amb algun ministre que ve aquí a Catalunya, que fa alguna cosa amb la Generalitat, dintre d'una certa normalitat institucional. President, la gent que avui ens està escoltant i que comença aquesta consulta, avui hem viscut un dia històric i per tant estem ja en plena campanya a partir de demà, no? I s'hauran d'explicar els pros, els contres. Hi ha moltes persones que la pregunta fonamental que es fan, perquè a mi me la fan i a vostè segur que també, i a qualsevol dels que ens envolten segur que els hi fan, és però ens en sortiríem econòmicament amb la situació que tenim ara, que ja estem fotuts, que tenim un 20% de gent a l'atur, que realment vostè l'altre dia deia comença a... perquè no estem com hem d'estar. Comencem a donar-li el tomb. Tenim un deute públic de 61.000 milions d'euros, tenim problemes damunt la taula, hi ha molta gent a l'atur i la gent diu on ens porta el president si no estem bé? Aquest és el país que volem? No, no és. És el país que tenim ara, però no és el que volem, no? Perquè en termes de, per exemple, de gent que està en risc d'exclusió, un 20% de la gent en risc d'exclusió, aquesta gent que ara afrontaran la pregunta del 9-N, què els hi diu, president? Perquè aquests també surten al carrer, Els dic una cosa molt clara. El 9-N, diguem-ho així, o la consulta, o el canvi d'estatus que ha de tenir Catalunya, es fa per ells. Per qui es pensa que es fa això? Es fa per ells. Perquè jo no sé fer miracles. Ni jo, ni crec que ningú. Vaja, ningú dels terrenals, no? Solucions màgiques no en tenim.
Imaginació, sí, creativitat, també, intentar fer les coses bé, també, intentar-les fer correctament, també. Tot això pot estar al nostre abast. Ara, miracles, solucions màgiques, varetes màgiques, jo, sincerament, no en tinc cap. Per tant, no ho puc resoldre així. Aleshores, què es necessita? Es necessita fer-ho bé, i això és discutible si ho fem bé o no, però la gent ha de ser conscient de quina és la situació del país des d'un punt de vista institucional, també. La Generalitat en aquest moment, des de molts punts de vista, s'ha quedat sense capacitat de resposta per resoldre a fons els problemes. Podem posar, doncs, podem fer coses, n'estem fent moltes de coses, en l'àmbit social també, però per dir, escolta'm, anem a un canvi de situació en profunditat, que no serà immediat tampoc, per molts instruments que tinguéssim, però anem a un canvi de situació important per tenir els instruments, els estris que es necessiten per construir qualsevol cosa, no? Doncs això no ho tenim. Deixi'm posar-li 3 o 4 exemples. El nostre Parlament pot fer política fiscal, en majúscules, que vol dir els ingressos? No. Pot retocar 4 coses. Però política fiscal en majúscules no la pot fer. Per tant, el tema dels ingressos no està al nostre abast en gran mesura. Ens podem endeutar en aquest moment anant en els bancs, en el crèdit ordinari i tot això? No ens deixen. També en aquest sentit la situació de la Generalitat és una situació que era molt delicada, però segueix sent així, no ens deixen. Podem fer lleis educatives sense que el ministre torni i fiqui el nas? Podem fer lleis integrals en l'àmbit de la salut, quan els medicaments encara els autoritzen a Madrid? Ara en tenim alguns casos, per exemple, el registre de medicaments, aquest es fa tot a Madrid. No, li dic coses, fixis, que són bàsiques. La llei de la dependència, on es va haver de fer? A Madrid, no? D'obligat compliment a Catalunya, per cert, sense diners. Escolti'm, són coses molt elementals, No estem parlant de política exterior d'altíssim nivell, ni de defensa, ni d'alta seguretat, ni de... Per tant, president, té sensació, hi ha dies, quan puja per les escales d'aquest Palau on avui ha signat aquest decret, que aquest govern és de cartró pedra perquè no té aquesta capacitat? No, de cartró pedra no ho és, però fixis, les autonomies a Espanya s'estan convertint en grans unitats gestores administratives. Les estan convertint en això, també a Catalunya, i tenen tots els instruments, ells sí, per fer-ho. Però sempre que li parlem d'això, la culpa és de Madrid. Alguna cosa no devem estar fent bé. Fixis, ja no he dit que la culpa no és tota de Madrid, però deixem-nos de si la culpa és de Madrid o d'aquí. Imaginem que és de tothom. Ara, deixem-nos de punyetes, perdoni, Tenim els instruments o no els tenim? Perquè si tu no tens els instruments, ja no és un problema de victimisme. Farem el que puguem amb els que tenim. Què és el que estem fent? Millor o pitjor, la gent ja ho jutjarà. Ja ho jutjarà. No és un tracte ni de greuges ni de victimisme, no. Tenim els instruments o no els tenim? Els elementals, Ara, fixis, sempre se'n jutja, quan se'ns acusa de victimisme, com si els tinguéssim. Se'ns diu, a veure, Catalunya, respecte a Dinamarca, respecte a Àustria, respecte a França, respecte a aquest, respecte a aquell... No, escolti'm, no tenim els instruments que tenen ells. Aquests els té l'estat espanyol. I en aquest moment hi ha una majoria absoluta a Espanya que està en un procés de recentralització descarat. Per això li dic, ens estan convertint en grans unitats administratives prestadores de serveis sense autonomia real. Aquesta és la realitat. Però, president, no li dic jo, li diu el Pacte Nacional per la Pobresa, la taula del tercer sector, i diu fa temps que esperem una resposta del govern sobre el sou de les 34... Sí, però oi que sempre parlen de diners? Perquè quan no parlen de diners ho intentem resoldre. Si algú ha descobert en aquest país la manera de tenir diners així, doncs d'una manera que a mi no se m'hagi acudit, doncs miri, escolti, jo encantat de la vida. Si ens ho expliquen, però de moment no m'ho ha explicat ningú. Quan se'ns demana moltes coses, i a més, en plena justícia que se'ns demanin, no? Escolti, nosaltres en aquest moment, en lloc de tenir més diners, en tenim molts menys. La Generalitat està funcionant amb un 20% menys de diners dels que tenia l'últim tripartit, Un 20% menys. Sap quants diners són, això? Sí, amb el doble del deute. 4.500 milions d'euros menys. I pagant el doble d'interessos. Tornem als miracles. I jo, escolti, jo no en sé fer de miracles. Tenim aquesta situació i, a més, no ens podem endeutar més sense autorització del govern espanyol. Diu, escolti, i d'on els traiem, els diners? Hem fet tots els sacrificis polítics i electorals per intentar que hi hagi la menor afectació possible sobre els serveis públics. Venem patrimoni quan cal vendre patrimoni, amb les crítiques corresponents, perquè això és una manera d'obtenir ingressos i no perjudicar els serveis públics. Hem hagut, i això és molt dolorós, de restringir les condicions laborals dels 200.000 i escaig d'empleats de la Generalitat de Catalunya. Qui ens aplaudeix per això? Qui ens fa la onada quan fem aquestes coses, no? Quin rendiment electoral té tot això?
hem hagut de pujar impostos i de crear-ne de nous, que no és precisament la nostra gran filosofia. Hem deixat d'invertir en infraestructures perquè n'hem hagut de paralitzar moltes. Hem hagut de baixar un 20% la despesa, paguem el doble d'interessos. Nosaltres estem fent tot el possible, ja no podem fer més. És el missatge que estem fent arribar a Madrid. Nosaltres hem arribat al límit, ja no podem reduir la despesa de la Generalitat. Ja no podem anar més enllà, ja hem fet molt. Hem fet els deures també en aquest sentit. Vostè avui deia, què sentia jo aquesta nit? I perdoni, no és victimisme, li asseguro, perquè si fos victimisme, fixi's, ho explicaré així, si fos victimisme no hauríem pres cap d'aquestes decisions, la Generalitat estaria en la més pura bancarrota, els serveis públics enfonsats en aquest país, i això sí, plorant cada dia. I en lloc de plorar hem pres decisions que totes elles, juntes, totes són perjudicials des d'un punt de vista polític i electoral. Totes, juntes. Home, escolti'm, res de victimisme, al revés. Hem agafat el toro per les banyes. President, el toro per les banyes, evidentment en aquest dia històric que som ara, que és el 27 de setembre, també l'ha agafat pel que fa a la convocatòria de la consulta. Avui deia com em sento amb la sensació del deure complert. Ara està dient no fem victimisme, hem pres totes les decisions dures que ens han tocat. Podríem estar discutint molta estona sobre el que s'ha fet i el que s'ha pogut fer i el que no, però és evident que a partir d'ara aquest país afronta un repte que el pot portar més enllà, el pot portar a risc. Vostè avui té la sensació, ho dèiem a l'inici, d'haver escrit una pàgina de la història, però tampoc sabem tot, vostè amb tothom que li ha donat suport. Hem escrit una pàgina important de la història, però no la darrera. No, és que és molt important, senyora Terribas, molt important. No la darrera perquè evidentment, les setmanes que han de venir no seran fàcils, president. Sí, senyora, té tota la raó. I, per tant, no ho he amagat mai. És possible que aquesta setmana que ve vostè n'hagi de prendre una altra de decisió. És possible, però no només jo. Aquestes decisions que vostè prendrà les prendrà conjuntament amb les altres forces polítiques? És el meu compromís. Per tant, és responsabilitat de tots. Torno a dir, quan la gent va votar el 2012, al novembre, en aquelles eleccions anticipades, es va voler repartir el poder d'una manera ben diversa. Doncs això vol dir que tots som responsables que això vagi bé. No n'hi ha un que té tota la força a les seves mans. N'hi ha un que té la principal força i responsabilitat, no la defugim en absolut, però els altres se'ls va votar perquè exercissin la seva responsabilitat. Aquest és el mandat que van rebre de la ciutadania i el mandat els hem de complir, l'hem de complir tots. Demanarà que entrin al govern per ajudar-lo a preparar el futur, president? No ho descarto en el moment oportú. Quan serà el moment oportú? Fixi's que tot això, l'administració dels temps és molt important. Per tant, i no donar més pistes als nostres adversaris que no es comporten gaire noblement, almenys des del punt de vista del que diuen que faran, també és important no donar més pistes de les necessàries. Per tant, no descarta que Esquerra Republicana, com a mínim, entri en el govern abans d'unes eleccions? No ho descarto. De fet, els hi vaig oferir des del principi. I ells li van oferir entrar l'altre dia i vostè va dir no, per blindar la consulta no, perquè la consulta està blindada. La consulta, exacte. Quan s'entra en un govern no s'hi entra per una cosa, s'hi entra per tot. S'hi entra per tot. I aleshores, clar, l'argument és evident, no? Vull dir, però ja li dic, vull dir, amb l'Oriol Junqueras n'hem parlat alguna vegada, jo sé que ells ara no ho veuen igual que al començament de la legislatura, allà va ser no, clarament no hi volien ser, ara doncs en algunes condicions potser sí o sí, aquestes condicions no les hem analitzades encara, tampoc estem en el temps exacte per prendre aquest tipus de decisions, però vostè em deia, vostè ho descarta això? No, jo no ho descarto, de fet seria coherent amb el que vaig intentar fer al començament de la legislatura. Però això serà segurament les properes setmanes, president. Sí, ara venen setmanes mogudes. Per tant, farà una... Setmanes mogudes. Hi haurà moltes coses, ja veurà. Tindrem un munt de coses. No s'avorriran vostès, no. No es preocupi que no s'avorriran. President, que les decisions que prengui siguin les que esperi el poble d'aquest país. Moltes gràcies. Gràcies a vostè. Que tingui una bona nit. Igualment. Gràcies.